pasa, gent del món? Avui sóc jo la que grava el vídeo, perquè Juan ja grava fa poc un vídeo, així que el voreu que és superguai, que és la mitologia valenciana. Això és una meravella, o sigui, vos el recomano totalment. Doneu-li like, subscriu-vos i feu de tot el que falta en aquest vídeo, perquè ja quedarà imatge de difusió. La mitologia valenciana no s'ajuda a la difusió, així que tenim que saber-ho tot. Así estem en la ciutat de Sitges de Sèrcies. I podeu dir, per què? Per què esteu ahí? Què passa? Pues bueno, hem vingut a veure una pel·lícula als cines de la Becer Saler, que estem ahí. Hem vist una pel·lícula superxula que us recomana, Emoji. Mándale un emoji. Bienvenido al mundo secreto que hay dentro de tu móvil. ¡Se ha equivocado de cara! ¿Qué es esto? Hem vist la pel·lícula, espero que la vegeu, com us encante, i que estem superguai. Bueno, estem a la ciutat de Sèrcies més que res perquè Juan i jo volíem veure una exposició que està ahí dalt, que és permanent, que està ahí dalt, que és sobre el cel, sobre la lluna, sobre les coses del sistema solar, i està superxulo, també hi ha supercoses molt xules. En el que podeu ficar-vos justament on estem. Podeu mirar a veure com estem, en quin punt estem de la Terra, en quina latitud, quina cosa... Vamos, és superxulo. A nit estiguem també mirant les Perseides i veurem unes quantes. La veritat, és un fenomen superxulo. Monument valencià però miasca, i damunt és supermodern, és que això és megamodern, tot futurista. En la pel·lícula de Tomorrowland, gravaven així molt testament de la pel·lícula perquè era molt modernista, era molt guai esto, i estava superxulo. Podeu veure-ho. Era como si todo fuera posible. La pel·lícula, muy bien, recomano dos, Emoji i Tomorrowland. La película de Jesús, sí. Turístico. Internacional. Pero así es tiempo para hablar de la ciudad de Chelsea de Sánchez, que con van a ser todos el 1 de abril del 1998. Gracias a Joan Lerma, que era el alcalde de Valencia, y hacer un parque de les ciències on estiguin totes les ciències representades, ja sigui la ciència i arts. Així podem veure moltes ciències i sol és un art. Aunque bueno, hi ha dos, perquè, bueno, sí, dos, perquè en l'hemisfèric podem veure pel·lícules, així que l'art, això que és un art. Però podem veure pel·lícules científiques i alguna pel·lícula que han fet així més extra fora de l'àmbit científic. Això que tenim ahí, que és com si fos un ull, és l'hemisfèric i està fet perquè sigui un ull. Al fons, tenim el Palau de les Arts Reina Sofia, que és on se fan òperes, orquestes... Així tenim totes les ciències representades, des de ciències de l'astronomia, de la física, de la física quàntica, de la física, de la metafísica, de tot el que puga haver, de la ciència, vamos, que si vols de vivant teori sabré el que estic parlant. Raer ell, que veiem una closca marinera, se pot veure que és l'Àgora. El Àgora està fet per a l'Open de tenis que s'ha fet en València. Passarel·les de moda, concerts, discoteques, de tot. Darrere d'aquí de l'Àgora tenim l'oceanogràfic. Podeu veure-ho, vos recomano que aneu al principi del canal i podeu veure el vídeo de l'oceanogràfic, on se tracta tota la vida marina, tota la vida també de les aus marines, tota la vida marina, vamos, perquè sigui l'oceanogràfic, però esperes sincerament que visiteu tots aquests museus, estan genials. I així també, en el Museu Príncipe Felip, podeu veure cada any
cada any podeu veure la posició dinot, que ja té un vídeo també sobre la posició dinot, que el podeu veure també. Príncep Felip vingui a València a ficar la primera pedra en honor al seu museu. Manolo Valdés. Una de estas esculturas que dejau se van a quedar así, forman part dels jacs de les ciutats de Sánchez. Podeu decidir quina escultura vos agrada més per a que se quede así. Aixina que teniu, no sé quant de gent hi teniu, però crec que teniu un mes des d'este vídeo, i teniu una caseta. Allà la podeu veure, i allí podeu votar quina és la cultura que més vos agrada per a que se quede así a la ciutat de Sánchez i siga una de les noves escultures de así. Hehehehe